Mireu quin arc de Sant Martí, més bonic, tio. Ei, què pare, ja t'has dutxat? I el Carles està ahí, ja ha fet un homenet. Ahí baix, estan fent la bugada. No, però fixa't, ahir estava tot ras. Sí, està allà. Són aquelles dos d'allà, no? O què? No, no són aquelles. Sí, gran. Hòstia, però jo pensava que era allò. Està impressionant.